Hola, anem a fer avui un vídeo sobre el Deja Dub, que és el programari de còpies de seguretat d'Ubuntu. El busquem, Deja Dub, còpies de seguretat. I el programa és això. Per explicar-lo anem a partir de la segona opció, val? Carpetes que vull guardar, que vull deixar. Per exemple, jo tinc així en l'escriptori una carpeta que es diu Go i aquesta és la que vull guardar. Carpetes que vull ignorar. En aquest cas, en l'escriptori en Go tinc una carpeta que se suposa que són xorrades, aleshores aquesta carpeta no la vull guardar, doncs li pose ignorar. I anem així, que és la ubicació de l'emmagatzinament. Anem a distingir diverses opcions. Primera, carpeta local, que seria un segon disc dur en l'equip, un disc dur extraïble o bé un pen USB. Mai el mateix disc dur on està la informació que jo vull preservar. Seria del tot absurde. Una segona opció seria un servidor en xarxa, un disc dur en la xarxa o un servidor Samba. En aquest cas utilitzarem un servidor Samba. Me'n vaig al Docker Hub, al meu usuari, a veure, i al final de tot, perquè va ser el primer contenedor que jo vaig fer un contenedor de Samba, que així està, i funciona perfectament, que per alçar-lo simplement tinc que copiar esta comanda i executar-la, i ara simplement serveix smbd start i el servidor Samba està alçat. Anem a comprovar que això efectivament és així. Nautilus smb la meva IP és la 192.168.0 crec recordar que era. Efectivament, així tenim. I el recurs compartit es diu públic. Eixe és el recurs compartit. Ho deixo així. I me'n vaig al còpies de seguretat. Doncs bé, així posa la ubicació, smb://192.168.019 públic. I aquesta ubicació és on vull guardar les meves còpies de seguretat. Sobre la planificació la puc posar o manual o automàtica. Automàtica és setmanal o diària. Guardar les còpies almenys 6 mesos, almenys un any o per sempre. Jo ho posaré manual i ja està. I anem ara a la primera opció, que en realitat l'hem guardat per a l'última, perquè ha d'estar tot configurat primer, que és fer una còpia de seguretat. Vaig a fer una còpia de seguretat ara, i bé, comença a fer-la. Diu si vull encriptar la informació. Bé, l'encripte perquè sí, perquè la ubicació Samba és una ubicació en xarxa poc protegida, poc segura, i bé, encriptar, protegirem millor la confidencialitat. Està efectuant la còpia. Efectivament, ja està la còpia feta. Anem a veure-ho, així tenim una carpeta oberta, que si no m'equivoque, podria ser esta, esta carpeta, a veure, no és esta, a veure,
no és això el que volia fer. A veure, sí, Nautilus, a veure, entrem de nou, a veure, vale, que no l'havia refrescat. Bé, ha fet la carpeta així, ha creat, així ho tenim, en còpies de seguretat, en la ubicació, així posa Xavi PC, que és el nom del meu PC, val? Xavi PC és la carpeta que ha creat així, i dins ha creat estos fitxers que corresponen a la còpia de seguretat. Val? Anem a continuar. Altra opció, Google Drive. En el Google Drive, doncs bé, és una ubicació, en aquest cas en el núvol, en el cloud, on jo puc fer una còpia de seguretat ara, val? I com que estic loguetejat en el compte de Google, em pregunta si per a fer la còpia de seguretat posaré contrasenya d'encriptació, li diré que sí, és una... No em dona opció, Google vol que posi encriptació, val? S'està fent la còpia de seguretat i vaig entrant al Drive. I efectivament, així està, en el Drive ha creat una carpeta, Xavi PC, i dins d'ella tinc la còpia de seguretat, val? O sigui, local, en el servidor Samba i en el Drive, val? També existiria una altra possibilitat, que anem a fer-la avui així, que seria amb el Nextcloud. Nextcloud és semblant al Drive, és a dir, és un emmagatzenament en el núvol, val? Així tenim un contenedor, este no és. Alpine Nextcloud és un contenedor, val? I bé, este és el comando, i si acas coneguem el programari este. Val? Crea una nova instància amb el Play with Docker i anem a instal·lar el Nextcloud. Val? És una imatge un tant pesada, de 259 megabytes, i tardarà un pelet, però bé, s'instal·larà. Val? Així tenim el Google Drive, vaig a tancar-lo ja, i bé, estem esperant que acabi d'instal·lar-se, millor dit, de carregar el contenedor, la imatge del contenedor del Nextcloud, i quan la tinga a carregar estaríem en disposició de fer la configuració inicial i utilitzar el Nextcloud com a destinació de la meva còpia de seguretat, en aquest cas, en el núvol. Estic fent temps perquè està alçant-la i bé, ja està. RC default i entre per el port 80, em demana credencials, li posaré admin i avant DS i va acabar d'instal·lar. Així li he posat instal·lar les aplicacions recomanades, que ara vaig a cancel·lar-ho, perquè si no encara tardarà més. Vale, ho cancel·le. I així directament ja tinc instal·lat, ja està, el Nextcloud, val? La primera pantalla. Me'n vaig així a fitxers i vos ensenyaré en quina ubicació, quina és l'adreça d'este lloc web, val? Per a dir-li al Nextcloud. Mireu, així en paràmetres,
Així tancaré. Així en paràmetres tenim WebDAV. Esta adreça d'ací, la copie. És per a connectar el DJDUB en el Nextcloud. I en la ubicació de l'emmagatzemament ara li posaré servidor de xarxa, val? Vaig a la xuleta i una de les opcions és el WebDAV, val? Que comença el protocol per DAV. És a dir, que jo sí posaré això. El que passa és que no és HTTP, sinó que és DAV. Val? Simplement amb això em vaig a ser a resum, vaig a fer una còpia de seguretat i, efectivament, em pregunta credencials, admin, endavant, i ara connecta amb el Nextcloud. Este servidor ara està en el núvol gràcies al Play with Docker. Vale, em diu si ho vull encriptat, li direm que sí, com solem fer. Vale, repetir-la. 1, 2, 3, 4, vale. Li he posat la clau 1, 2, 3, 4 i bé, esperar perquè està fent-la. Estan pujant, així està el progrés i en breu ho tindrà finalitzar la còpia de seguretat. Això és el programari automàtic i el DJDUB s'encarrega de fer-ho en la periodicitat programada i ja està. Bé, doncs ja està. Me'n vaig així i res, refresque per a poder veure. A veure. Vale. I així està, la carpeta Xavi PC. Entre i així tenim els fitxers que ens ha creat. Bé, ara l'única cosa que quedaria és el restaurar una còpia de seguretat. Crearé una carpeta així en l'escriptori que es diga restaurada, per exemple, restaurada. Crearé esta carpeta i li donaré així a restaurar. Sí, des d'esta ubicació, que és l'última. Està comprovant credencials, admin, endavant. I l'única còpia de seguretat que tinc és esta, la seleccione. Esta, a veure. Endavant. I em diu, restaurar en la ubicació original o en una nova. Com he creat una altra ubicació, doncs així en l'escriptori he creat una carpeta restaurada, doncs que ho restaura així. Li dic endavant, li dic de restaurar. Em pregunta altra volta per les credencials. Admin, i ara em preguntarà per la contrasenya d'encriptació, que jo li havia posat 1, 2, 3, 4. Així està treballant. La contrasenya, 1, 2, 3, 4. I així tenim els detalls, està restaurant. Doncs ja està, anem a veure-ho. Així tenia totes aquestes coses. Dins de restaurada ha creat un home, Xavi, escriptori, Go i efectivament, tots els fitxers que volia jo guardar. Doncs bé, fins així el vídeo.